Que pum. Què, som-hi? Estem a Broto, ens anem cap a Sant Rosal. Anem a fer la ferrata. Ara la veureu, us l'ensenyaré abans de començar-la. Estem anant cap a la ferrada. Estem pujant cap a la ferrata i són les 2:30. Sembla que no hi ha gent. Ens hem lliurat de la gent del dematí. Sí, la ferrata comença aquí a la paret. Sí. Comencem la ferrata. Pepo. Vinga. De pujar fins allà dalt. El Pep segueix amunt. Epo, saluda, anem pujant.
Sí. Vamos haciendo. Sí, això està bé, refresca. La càmera mirant avall, perquè... Anem baixant a la unió de les escales. Aquí plou molt. Llueve. Collons com plou, nen. Collons com plou. Cone, ¿cómo llueve? Pero yo habría de ir por sota, ¿no? Habría de bajar por aquí, ¿no? No, porque quedo muy amunt. Collons, nen. No sé com està la càmera. Sí. No, tampoc ho és. No ho és. No és submergible. No porto la funda, és submergible. La funda no la porto, la submergible. T'estic gravant. Vale. Flipes. Gravant.
aquesta tira enrere, eh? Mira en Pepo, quan puguis em mires. Què? Bé? Sí, per escales, per esglaons va millor, eh? No t'agafa la via. Posa't bé, exacte. Posa't còmode. Te l'has posat al revés. Aquest és el problema. Pep, anem cap al forat? Anem cap al forat. Vinga, anem al forat. Bestial, no? Mira, estic filmant, no? Estem dintre del forat. Què? Sí, està engegat. Espera, que te la posaré bé perquè vagi... Ui! Espera, que t'espitxo, eh? Espera, el més fort. Què? Vale, deixa'm treure això. Mira, mira, mira. Tu des davant. Fliparàs. Tu ara passa davant. Vols dir que no és millor tu davant? I jo tinc minuts? Vale. Vale. Sí. Bueno, no ho sé. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Mira, mira, mira. Dona, el filó ja... S'ha acabat la línia d'aquí, d'aquí. Ja, ja. Què veurem ara quan sortim? Quina vista, eh? Va, he fet alguna foto que el Barça va estar mal. Bé, ja sortim. Apago la llum? Sí, apaga, apaga, que si no no se't veu. Sí. Està vermell. Ara està vermell, ara està vermell, no? Sí. Estem dintre el canó. Estem al lloc. I aquell tros què és? Per fer la foto. Ah, pel ràpel. Aquest és el ràpel. Mira el ràpel, mira'l. Mira el ràpel. Mireu, allà baix el ràpel. Mireu. Sí, sí, surt per l'altra banda el ràpel. Surt per l'altra banda.
Veus, aquí hi ha el passamà. Van per aquí, per sobre del que és, per sobre del que és la gorja. Passamà. Passamà, passamà, passamà. Passamà, passamà. I fins a l'anella del Super Rappel. Super Rappel. Això ja d'aquí és a muerte. A muerte pa abajo. Quan puguis em mires. Vale, està encès? És que no sento amb el soroll, no sento el... Fes el pont i vinc jo. Jo m'agrada com un fill de puta, perquè està suelto. I've never been that sure. Bambolea, eh?
A veure si corre l'aire aquí. Ja, ja, ja ho veig. S'ha tirat a l'aigua. Deu haver-hi un tros que sí, deuen tirar-se, llavors van a buscar l'alçada. No, el petat està allà. El petat està allà, ha sigut ell. Mira, podem tardar 40 minuts, 40 minuts des del pàrquing al cotxe, fins aquí, una bona ferrata, està de puta mare això, és que sí, nen. Escolteu, estem aquí dalt de Broto, i ara ja tornem per aquí. Estem per sobre, el cim de Sant Rosal. No havíem acabat abans, però falta un tros que bueno, que és molt lleuger. I no està de més assegurar-se, però bueno, és molt planer i no... Veieu, és un pas molt fàcil, Pepo? Mireu. Veieu, és un camí per anar a pujar la línia de vida. Si hi ha nens i tal, està bé, però vull dir que no... que no requereix un... Mireu, tenim Brot aquí baix. Ja estem tornant per aquí. Ara estem arribant aquí a Broto. És la tornada de la ferrata. Sí, aquí fiquen la llet, suposo que... Bueno, bé. Ja estem a Broto, el pàrquing on tenim el cotxe. Perfecte.